Necessitam que la veu de Formentera s'escolti també a Madrid, que la Constitució s'adapti a la nostra realitat territorial i social. Continuem defensant un senador propi per a l'illa com a figura que canalitzi les accions i decisions que afecten a Formentera. És fonamental que hi hagi una unió democràtica i uns governs que es volquin, encara més en polítiques de protecció dels ciutadans per a reforçar aquest escut social que salvaguardi tots els drets que recull la nostra Constitució.